de Blaus estava en arribar a l'acord. El que sí que no hi ha hagut cap forma d'aclarir és com està estructurada actualment la policia local als barris de la ciutat. Quina presència territorial té la policia local en els distints barris. El conflicte sembla que ho ha distorsionat tot, no sé si en algun moment va haver una política estructurada de forma clara. El que sí que és cert és que actualment no sabem aquella estructuració començada a mitjan del 2007, de novembre del 2007, perdó, a mitjan de novembre del 2007, en quin estadi es troba. No ho han pogut averiguar i crec que a aquesta altura ja serà complicat. El que sí que vam demanar a Vicent Mascarell és que convocara, per favor, una nova comissió de seguretat per a setembre, una volta passi l'estiu, per tal que ens informe de quina serà la nova estructura territorial de la presència de la policia local en la nostra ciutat a partir de setembre, a partir del moment en què es superi l'estiu. Aquest compromís va adquirir i nosaltres esperem que respecte.